vins Minari van néixer amb la intenció de corregir un fet diferencial dels vins catalans, en aquest cas negatiu, que és que els vins catalans no són els vins més consumits a casa. És a dir, tots els països elaboradors de vins del món, la primera opció dels consumidors, els vins més consumits són els locals, i a Catalunya això, per diversos motius històrics que es podrien comentar, doncs no és així. Aleshores, el que volem és donar a conèixer als consumidors la qualitat dels vins catalans, dels millors vins catalans, perquè sàpiguen que a Catalunya, que escollim vins de casa, poden triar entre les millors opcions del món. Jo crec que el vi català està en el seu millor moment, perquè està creixent, però encara està començant a créixer, és a dir, no ha arribat a dalt de tot, per tant, ho tenim tot per fer i tot és possible. Per damunt de tot té diversitat. Tenim uns territoris completament diferents en climatologia, per tant, també en varietats de raïm, i per conseqüència diferents vins. Alhora també crec que hi ha una relació qualitat-preu absolutament immillorable, a diferència de vins d'altres països. Jo diria que més és un tema cultural, és un tema de la terra, no? La terra i el clima i la gent que treballa al món del vi fa que sigui particular tot, qualsevol vi a qualsevol lloc, no? Tenim des d'Alella, des de Priorat, des d'Alcava, des dels vins del Penedès, no? Des de les 12 denominacions d'origen que tenim, tots representen o bé un terra, o bé un clima, o bé una cultura diferent dintre de la geografia de Catalunya, no?